Mare meva. Que no puc estornudar o què? No, sí, sí. Bueno, No vaya a ser que t'agarre grabant. gravant. Estàs gravant? Estàs gravant? Tu què creus? Jo què sé, tio. Jo, en la pantalla que tenim allà enfront, Sí. per si estàs gravant, Sí. poso de tot. Jo ho vaig dir Estàs perdudíssim, en la primera temporada, Sí. saps? Ja per... I després per el ve 2020. un punter roig que poso 35, 36, 37. Suposo que això és que estàs gravant, no? Pel 2024, no? Quan va gravar l'altra temporada, no? Estic en episodis? El tercer? No vaig a dir-ho per si és. Ja ho he dit. Sí, este és el tercer de la segona temporada. De la segona temporada. O sea, té 2 i 3. Això, no és l'últim Terminator que va vindre a la Terra? Bueno, ¿estás grabant o què? Lo que passa que estic... És que no sé si mos escolten bé la gent. Jo crec que no l'escoltamos tan fort. Mira. Aquesta tassa de sol de cine, ASMR, l'àudio gratuït. Una ASMR totalment gratuït. no sé el que és una CMR. No sap... si sabeu el que és ASMR, deixeu-ho escriure, per favor. No sé el que és ASMR. CMR, Associació Sí, Subtitular sí. de Miramar, no sé lo que es. No sé. Estás buscando... Sí, mira, para que ho mires. ASMR, respuesta sensorial meridiana autónoma. Es una sensación placentera de hormigueo que comienza en la cabeza y baja por la nuca y la espalda, provocada... Això és en principi d'hipotèrmia. No, Provocada por sonidos... es que esto es un tipo de categoría en Twitch on la gent agarra el micro i fa... Hola. Lo de... Agarra les tecles o... I fa... jo puc fer com un... O... Puc fer-ne uno en directe, així, per tots? Però és desagradable. A veure, vaig a fer uno. No, és que a mi em dona molt d'asco. No, para, no faig res en la boca menjant, ni bevent, perquè em dona molt d'asco. Ja està, no? Estàs gravant o no? Bueno, Però, però això és de cine o què? a ratos. A ratos és de cine. Comencem? Intro? Intro. Va, anem allà. Un programa on se parla de cine o de lo que mos isca del cap. Això de cine! Temporada 2. Muy buena, Joan. Uy, qué susto. Bueno. Tercer programa de esta segunda temporada, señorito. Pone las películas. Lo pitjor és que antes hem parlat i li he dit, Joan, no digues quin número és perquè encara no sé exactament com ho publicarem, però és igual. No passa res, però publicar si és en directe és dijous. Vols dijous? Si no posaré pitidets. Posem pitidets perquè ningú sàpiga. Dijous a les 6. Escolta, la pel·lícula que és que així portem cada pel·lícula. Si algun dia m'agradaria que farem un assos de cine parlant de moltes pel·lícules. Però és que avui toca parlar d'una pel·lícula, de que ara torne, ara vinc, ara torne a anar, ara torne cap arrere, i estic nerviós, tio, no puc més. No puc. Pues tenim crec que el vídeo que mos envien de Sí, l'àudio. L'àudio de Hollywood. De Hollywood per a que la gent, l'audiència, que són més de 200 ja, No sé si va entendre la gent, però bueno, ho tirem. tira-lo a veure què passa. Dimonis! On es veurà clavat este Jaume McFly? Serà possible? Estem així a punt de gravar el podcast d'Ossos de Cine i encara no ha arribat. On estarà? Que estic així. Què passa? Tio, menos mal que estaves així, perquè si arribes a estar allà no el verà vist. Perquè estic nerviós. Has portat els micros? Clar que els he portat, però estan en el cotxe. Vaig a veure ells? Dimonis, no tenim temps. I les càmeres on estan? Càmeres? Però quin any estem? Estem en el 1985. Espera, tinc una idea. Saps què? Acaba de construir una màquina del temps en un Renault 4. En un Renault 4, però de l'Estret, si tu no en tens. Claro que no, però era de mon pare quan anava a acollir el melonar. Bueno, deixa-ho estar. Ara agafaré el Renault 4 i aniré cap allà. Bueno, estàs preparat? Ho tinc tot, però la càmera no la tinc. No passa res. On anem? No necessitem càmeres. On anem? Jo què sé, a Sols de Cine! Pues
Jaume Albat. Més clar impossible. Jaume Alvado d'Alfàs. No, Alfàs. D'Altea. Ho diràs tu. D'Altea. No sé què, sempre m'equivoco. Altea, Alfàs. Tampoc fa falta faltar. No. Que bé. I Joan G.A.D. Un abraç per a tots els que ens escolten des de l'Alfàs. Sí, hi ha gent que ens escolta des de l'Alfàs. Home, cara, Jo escolto des del del festival de cine, la tradició d'Alfàs, del cine és molt... El cine és molt tradicional. Les penyes també. No sé, no conec tant. Sí, pues, és com en Benidorm, però en versió més guai o menys guai. Bueno, no. Bueno, Anem a lo que anem. no mos queixem que no tenim temps. Ja. Pel·lícula de 1985. Ai, dirigida per Robert Zemeckis. Del Zemix. Regreso Al futuro. Regreso. Back to the future. Ai, la tinc clavada dins del ca, na, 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 na. Vols que contar el sinopsis o llancem tràiler? Ja està el tràiler. Anem al tràiler. Cuando esa belleza llegue a 140 kilómetros por hora, vas a ver algo acojonante. Soy del futuro. He venido aquí en una máquina del tiempo que tú inventaste. Adelante. 1,21 gigavatios. ¿Qué demonios es un gigavatio? McFly, hola. ¿Hay alguien en casa, Eres George McFly. ¿Tú quién eres? ¡Papá! Descansa, Levis. Te has dado un golpe en la cabeza. Es tu nombre, ¿no? Levis Strauss. Lo llevas escrito en la ropa. Te enviaremos de regreso al futuro. ¡Escucha esto! Sois demasiado ruidosos. No estáis preparados para esto. Pero les encantará a vuestros hijos. ¿Carreteras? ¿A dónde vamos? No necesitamos carreteras. Dios mío, tanto tiempo ha pasado. Pues... Tan, tan, tararán, que significa estic aborronat. És veritat, estic aborronat. Regreso al futuro. Conta la sinopsis, ràpida. La sinopsis, bueno, pues és la història de Marty McFly, no? d'un adolescent normal que gràcies a l'experiment del seu amic Doc Brown, sí que és veritat, és una amistat un poc rara, però són amics. Escolta, Ara contaré coses. no anem a jutjar les amistats de cadascú. Pues gràcies a un experiment poden viatjar, en veritat poden viatjar, però accidentalment van A un altre. a un altre lloc, van al passat, que és el 1955, són 30 anys. Sí, Sí, són 30 anys. I tot això és una màquina del temps que ha inventat, que és el mític DeLorean, no? Que si el posen a 140, te vas. te vas. Te vas de vareta. I ve un poc tot en la part de... És que los terroristes que... Ara parlarem d'això. que- Acaba la sinopsis. que en veritat, bueno, em pareix molt curiós. I la qüestió està en que al viatjar al passat es troba en els seus pares, en la seva família, i fortuïtament no fa que els seus pares no es troben. Entonces, l'objectiu és que els seus pares s'enamoren perquè si no ell desapareix de la foto. Que I que es besen perquè si no ells ell desapareix. és el fill menut, I de són 3 germans els 3 germans van desapareguent tots en la foto. i no pot desaparèixer ell perquè si no s'ha acabat la pel·lícula Correcte. i s'ha acabat tot en tragèdia. I bàsicament és una moguda familiar. I que vulgui saber més, que vega la pel·lícula. Ja Sí. està, que la vega, que no que se la vega, sinó la veja. Bueno, en esta nova temporada, per dir-ho així, sempre m'agrada preguntar-te quin va ser el teu primer contacte amb Regreso al Futuro. Perquè jo he tingut la sort de veure-la en el cine en el 50 ja. Sí. En el 50 aniversari he tingut la sort de veure-la en el cine. 40, no facis tant. Vale, 40. En el 40 aniversari he tingut la sort de veure-la en pantalla gran. Sonido no és estereofónico del todo, perquè Que per cert, el remaster és espectacular, com hem vist en el o trailer. sea, la edició que traguen ara Molt bona. serà molt bona. L'ha tingut el plaer i és com si la veguera per primera vegada. Ha sigut per mi com si la veguera per primera vegada. Però quin va ser el teu primer contacte en Regreso al Futuro? Pues el meu primer contacte en Regreso al Futuro va ser... no me'n recorde. No te recordes? No.
Vale, però Estava, mentre tu parlaves, estava intentant fer memòria. ara jo te contaré la meva primera vegada que vaig veure... Vale, Regreso al futuro. Corria l'any 1988-89. Bueno, la van fer la televisió espanyola, la van fer en Nadal sempre fent... En la 1. Sí, en la 1, sempre fent pel·lícules en Nadal les guais, no? Fent E.T., Dirty Dancing, Los cazafantasmas, fent pel·lícules guais. I aquest any fent Regreso al futuro. Jo que tenia un vídeo VHS, atenció, vaig gravar la pel·lícula. Però què és el que feia? Quan n'hi havia publicitat, quan antes n'hi havia publicitat en la 1, el que feia, apretava pause i quan començava la pel·lícula, tal. Entonces la pel·lícula apareixia realment tota... Tenia una còpia de Regreso al futuro gravada de la tele meua. Què passa? Que jo quan anava a l'escola, l'escola antes era a les 12 s'acabava l'escola i a les 3 tornàvem a entrar a l'escola. Sí. Això era antes, quan fent la EGB, ¿vale? No és una nova plataforma, la EGB. Streaming. Però guapa, EGB, streaming. Hòstia, i tot de pel·lícules Now i NGB. NGB. I què passa? Que jo quan anava a casa dinava preseta i a les 12:30 a la 1 me posava la pel·lícula. I així vaig estar durant 2 o 3 mesos. Veient tots els dies, de dilluns a divendres, Regreso al futuro. Quan tenia que anar a l'escola, la parava on s'acabava. I la tornava a veure el dia següent. O sigui, per a mi, jo crec que Regreso al futuro és la pel·lícula de les que més he vist, per mi. Una pel·lícula que més he vist, Regreso al futuro. Jo sé que tu eres un enamorat de Regreso al futuro, perquè És que ho hem parlat moltes voltes, i, de fet, si mireu ahí, veu això va ser un regal de Joan per al meu aniversari, que és una làmina, no?, dels personatges de Regreso al futuro, i sempre ha sigut com tenim que portar Regreso al futuro, pues Joan, avui està sí. Sí, ja, però tinc tantes coses que vull parlar de Regreso al futuro pues, que mos faltarà temps, però Una de l'altra. una de l'altra. Vale. Entonces jo no tinc ese record de la primera volta que vaig veure. Sé que la vaig veure, crec que va ser en la tele, això sí que recorde, que no la tenia en VHS, ni DVD, ni res, però no recordo exactament l'estat. Però sí que em va recordar a l'aventura típica dels anys 80. Però jo me recordo de la primera part, estem parlant de la primera part, parlem de la la primera segona i la tercera, si se presta, la portarem. Jo flipava en colors de la impressió. Ara veig la pel·lícula i no, és que me la sé, no de memòria, jo puc dir-te algun text o el que sigui, però és que jo ara veig la pel·lícula i em va passar quan estava veient-la en el cine, que l'anava veient la pel·lícula i és com si fos part meua. Vull dir, no me sorprenia res perquè ho coneixia tot. Quan vaig revisar ET sí que van haver 2 escenes o 3 que dia, ostres, això no me'n recordo bé, però és que de Regreso al futuro qualsevol escena, començant des de la pel·lícula en tots els rellotges i el patinet que aparquen l'Urano. És que és molt tèpic el principi i després la cançó, per exemple, el de Power of Love, que és el tema que es llança al principi, és molt... s'ha imitat aquest tipus de cine, dels rellotges, la part estàtica, d'ensenyar tot, i marca molt el ritme de que va ser la pel·lícula després. I, per supost, la pel·lícula de Universal, sí. I no és que li tinguem mania, és que li tenim devoció. Productor ejecutivo, Steven Spielberg. Que salta la panoja. Productor ejecutivo, para que ho sàpiga tot el... Parèntesis, explica. Productor ejecutivo és el que posa els diners, el que ejecuta al final, no? El que diu, esta tassa, volem llançar esta tassa, vale, portem una tassa. El productor ejecutivo la veu i diu, vale, ahí teniu 2.000 euros per fer 100 tasses de cine. És el que firma els xecs. Entonces, clar, és el productor ejecutivo, productor també, però és el que té l'última paraula. Entonces, si el productor ejecutivo, quan li ensenyen una escena del DeLorean arribant, i diu, no m'agrada, n'hi ha que fer que el DeLorean tira per carrera i després tira cap avant. Pues tenen que fer-ho. Per molt que en Robert Zemeckis sigui el director, gran director ja, que anava destacant ja Robert Zemeckis, que després ha fet grans pel·lícules com tenen Canyó a Roger Rabbit, Forrest Gump... és com Robert Zemeckis i és un dels directors que jo diria que és súbdit de Spielberg sense ser-ho. Que després en la pel·lícula Ready Player One li fan l'homenatge del cubo de Rubik, que és el cubo Zemeckis. El Zemeckis. Que aquesta pel·lícula que està basada en una novel·la, sí. En la novel·la és Spielberg.
el que se suposa que la tenia que dirigir... Bueno, coses. Tornem a Regreso al Futuro. Regreso al Futuro és pel·lícula ja atemporal, generacional. Tot el món la veu ara. Per a disfrutar en família. Per a disfrutar en família. I n'hi ha molta gent que pot ser que no l'hagi vista. Moltíssima. I jo recomano que a la gent que li poseu aquesta pel·lícula que estigueu mirant la de reull per veure com reacciona, saps? Protagonistes de la Michael J. Fox, que és el... no era el principal, No, n'hi era un altre. Sí, bueno, Joan, és la teva pel·lícula. Adelante. No, que no és la meua, Sí, el podcast no, és Això és de cine... són anècdotes que tot el món coneix, que, Sí. bueno, i si no les diguem en valencià, perquè Sí, no, sí, jo també l'estic apuntant. O sigui. per això Michael J. Fox no era el protagonista, n'hi havia un altre xic, que no me'n recordo el nom, ja saps com sóc jo. Entonces van gravar pràcticament mitja pel·lícula. Això és lo fort, que es va gravar Sí, i no és que digueren al principi no, el càsting o tal, no. Anem a tornar a gravar-ho tot. En un altre Un actor, altre actor. que era Michael J. Fox, que ell tenia que estava gravant Los problemas crecen, la sèrie. Entonces, què passa? Com estava gravant la sèrie, ell tenia que acabava de gravar la sèrie i s'anava correguents a gravar Regreso al Futuro. No sé si estic equivocat en aquest moment. Ara t'ho diré jo. Per a aquest paper, no sé si era per a el de Regreso al Futuro o el de Los problemas Crecen. era Charlie Sheen. I ho va rechazar. És que m'he vist el documental de Charlie Sheen de Netflix. Ah, Sí. és bo? Uf, és Charlie Sheen obrint-se en canal i ell mateix en canal. Alcohol. Uf, no, o sea, dona per 3 programes. Ja. ¿Cuál es el Podríem documental? claro. Bueno, pues Michael J. Fox tenia que gravar per la nit, però això en Regreso al Futuro, molt de les escenes ocorreixen pràcticament totes de nit, perquè Michael J. Fox de dia gravava Los problemas crecen i de nit estava rodant, perquè en cine es diu rodar, Regreso al Futuro. I van tindre que tornar a regravar-les totes, saps? Per mi Regreso al Futuro és una pel·lícula d'aventures fantàstica, comèdia. Sí. Jo torno a dir que, encara que els guionistes són Bob Gale i Robert Zemeckis, jo torno a dir que l'humor de Spielberg és que és un humor ja no intel·ligent, sinó gracioset. Anem a recordar l'escena quan ja Michael J. Fox ha arribat a 1955, que, mira, soy un chico del futuro, que tal, y digo, sí, a ver, ¿y quién es presidente? En 1982, ¿quién es el presidente? Y digo, Ronald Reagan. Digo, ¡Ronald Reagan! ¿Presidente? ¿Y el vicepresidente quién es? ¿Jerry Lee Lewis? ¿Sabes? Es como si en España sería... És impossible. És com si vinguin a Espanya i diguin qui és el president d'Espanya ara, avui en dia? Com si diguin, pues Santiago Segura. Digo, Santiago Segura i el vicepresident qui és? Berto Romero? Algo així, ¿sabes? Molt guapo el combo, Este sería Santiago Segura de president i vicepresident Berto Romero. La pel·lícula té De 50... treball, Raúl Rimas. De condado que mi cuñado. Sí, però... y de bienestar el Buenafuente. ¿No? Però la pel·lícula té 50.000 anècdotes que molta gent. Una de les que més m'agrada a mi és que, primer que tot, la relació entre Marty McFly i Doc, saps? Està guai. Està guai. Però n'hi ha alguna que dius, per què són amics? Claro, és que jo t'ho explicaré. Dale, tu no ho saps, tu no ho saps. Dispara. En el guió original que van fer, resulta, com diuen en Daimús, resulta que... Com direm? Resulta, igual que la moto, La moto. la ràdio, resulta que Marty McFly i Doc Sí. es coneixen perquè per a financiar tots els seus projectes, Doc Sí. li diu a Marty McFly de que si pot ajudar-li en l'institut, ell grava pel·lícules de contingut alto de erótico, perquè no sé si es pot dir la paraula per si m'ho la censuren. Un OnlyFans del 85. Sí, però pel·lícules de fer còpies i vendre's en l'institut. Ah, Escolta, que tinc jóvenes cadetes con sus grandes paquetes, saps? però m'ho estàs dient, en sèrio, està? Sí. Això és de veres. Tinc que repetir totes les temporades. Això és de veres, com si mitjanes peces a cada cosa. Entonces, per això tenien aquesta relació i podia fer, i era amic seu. I era amic seu per aquestes coses. Què passa? Que van presentar el guió
el borrador a la Disney Y por lo que sea, y por lo que sea, la Disney va a dir que no. Entonces va arribar a mans de Spielberg el guió, va dir, deixeu-me que vaig a fer 4 cosetes. Va agarrar el bol i va fer un ximoballo. Esta sí, esta no, este sí, esta no, este sí, este no, i al final van dir, mira, que anem a llevar això i anem a fer que siguin amics i no a preguntar el per què. la incògnita. Una de les grans anècdotes també de Regreso al Futuro, bueno, anècdotes, és que no era el DeLorean la primera idea. Correcte. Esa és de les més conegudes, que anava a ser en una nevera. En ese primer borrador, que estava lo de la relació que tenia ells dos, volien fer-lo en una nevera i que gràcies a una explosió nuclear, esa nevera Poguera viatjar en el temps. temps, però en una explosió nuclear. Claro, van dir que no, principalment perquè I menys mal, també. I menys mal. No, jo també van dir que no. van dir que no perquè si no els xiquets podrien clavar-se dins de les neveres per a jugar, perquè ja saps que els xiquets me claven la nevera, pues, és més fàcil. És més difícil que arriben a comprar-se un DeLorean. Entonces van dir un DeLorean, que era un cotxe futurita en l'època, però un DeLorean, que jo t'he dit que jo he estat en un DeLorean, he pujat a un DeLorean, és el més incòmodo, Però perquè a més era un I el- cotxe prou barat de l'època. barat de l'època i que va entrar en quiebra. Claro. No funcionava res, estava mal acabat. Però visualment, visualment tant els ports que s'obrien cap amunt i tal, pareixia de ales, de gaviota, s'obrien, entonces van decidir fer-ho en un DeLorean. Entonces van dir, queda en el DeLorean. O sea, meravellós. Home, la veritat que... I el nostre amic Spielberg, com a broma, a part de fer Indiana Jones i la calavera de cristal com a broma, ell i els homes ens van fer una bona broma en aquesta pel·lícula. Si te recordes de la pel·lícula, quan està Indiana Jones Sí. en lo de les proves nuclears, que van a tirar una bomba, on se cla... Digo, les pedos, les Es clava una nevera. esclava dins d'una nevera Sobreviu. i sobreviu. Que si en Hiroshima i Nagasaki haurien tingut 50.000 neveres o 10 milions de neveres, Haurem viscut tots. haurien viscut tots. Entonces se clava dins de la nevera i és un homenatge que li fan a Regreso al Futuro. I queda també per la memòria de la humanitat del cine que aquesta escena és una de les més estúpides que n'hi ha, no? Clavar-te dins d'una nevera Entre altres. en una explosió nuclear, entre altres. Sí. A mi d'Indiana Jones, la calavera de cristal, només m'agraden els 20 primers minuts. Després ja És que no existeix. Però bueno, tornem a Regreso al Futuro. De totes formes, parèntesis d'això, vaig estar llegint sobre eixa pel·lícula i La calavera de cristal? sí, i tot el que conta i tal està molt ben fet, el problema és com està feta. Però bueno, ja parlarem un dia. Pues, tornem a Regreso al Futuro. Les anècdotes, bueno, la de, per exemple, que hem vist en el tràiler, no? La de que li diu Levis. Levis, en Espanya, Perquè li diuen el doblatge d'Espanya Levis Strauss, no? per què li diu Levis? Perquè ella veu en el pantaló la marca i es pensa que ha guardat el... O sigui, que ha posat el nom per no perdre el pantaló. Sí, però si el dones compte, realment ell està en cançoncillets. Sí. I entonces la versió original, jo que no ho vaig veure vaig dir, ostres, que curiós, era Kelvin Klein. Li diu Kelvin Klein. Entonces, perquè ho portava en el cançoncillo, però en Espanya, com Kelvin Klein no era conegut Encara en el no estava. 85, no és com ara que tot el món té Kelvin Kleins, hasta tu tens uns Kelvin Kleins, jo Sí. tinc un Kelvin Klein, tot el món té un Kelvin Klein, uns cançoncillos de 20 euros, que això és un altre tema, ¿vale? Però com agarra el paquet? Per favor, que van a censurar-nos això. Pues ahí li diuen Kelvin Klein. En el tràiler també hem vist que n'hi ha uno que diu no mos agrada la cançó. Ese és el cantant i fundador del grup que canten la The Power of Love, la cançó. Va ser curiós que li diga, no, és demasiado ruidosa la cançó. La pel·lícula tens que veure-la 1, 2, 3, 4 vegades. I el bo d'esta pel·lícula és com un puzzle. N'hi ha molts detalls. Hi ha detalls, huevos de Pasqua... Bueno, a dir huevos de Pasqua, la traducció literal en espanyol és un poc que no pot entendre, però són easter eggs. Jo m'ha quedat... ¿Este qué? Easter eggs. O sea, que Easter en inglés no es huevos de Pascua. Sí, easter eggs. Ah, huevo, pero Sí, lo que pasa a Jaume Alvado lo que de trata- Altea nos explicará lo que es un huevo de Pascua, que creo que ya voy a explicar en Sí, una... però és que huevo de Pasqua en espanyol es diu com a traducció literal. El que passa que en anglès es diu easter egg
però no és per això, sinó perquè els ous de Pasqua s'amagaven per trobar. Y lo que anava a dir ara, que un huevo de Pasqua que també És que el concepte així d'amagar l'huevo de tenim. no tenim. No, per això que és una traducció literal. Seria Así, com así el que d'amagat. sí, el huevo de Pasqua para nosotros sería cuando tú te sientes a ver una serie, ¿vale? Y no trobes el mando. Te l'han amagat, el mando. És un huevo de Pasqua. I quan el trobes dius, aleluya. A veure... Bueno, pues un huevo de no, Pasqua, sí, però cinematográficamente, ¿qué es un huevo de Pasqua cinematográficamente? És dins d'una pel·lícula que tens un context, clavar un xocotet detall que no sols veure normalment de primeres, sinó que és un detall, pues, imagineu-vos que així, per exemple, tinguérem un easter egg, no? De que així en l'estanteria de darrere Tenim... tinguérem algo que han posat en la primera temporada en un tal. o que vos recordo un altre podcast. Correcte. Això seria un easter egg. I de fet, normalment quan revises les pel·lícules 2 o 3 voltes o 4, comences a trobar i no pares. És la gràcia de Regreso al Futuro. En els rellotges n'hi ha una escena que repeteix al final de la pel·lícula. Alerta spoiler, alerta spoiler. Lo de spoiler ja... Que jo... Ja que... Perdó. Però n'hi ha uns rellotges, n'hi ha rellotges d'això que es venien els ulls, que aquesta escena es va costar molt sincronitzar tots els rellotges. N'hi ha uno que està el Harold Joy, l'home mosca, Sí, en blanc i negre, que està agarrat al rellotge Xina, sí. ¿vale? Que són les 8-5, està agarrat en el rellotge a Xina. I això és una referència a Huevo de Pasqua a lo que passa al final de la pel·lícula, quan Doc Quan que està colgat. està penjat del rellotge Que s'ha saltat el cable. l'off de la torre. ¿Vale? Después, esta película obligatoriamente té más huevos de Pasqua, més ous de Pasqua, per el fet de que moltes de les coses que passen en 1985 després en el 55 passen, com la de quan vota l'alcalde tal, i apareix el mateix xic, el negre, ahí granant, i diu, claro, sí, que ningú te diga no sé què. Diu, claro, tú eres alcalde. Diu, sí, podía ser alcalde, ¿sabes? Podía ser alcalde. Al final és el que va passar en el futur, ja ho sé. Clar, entonces lo del reloj ja sabem perquè està trencat, tal. No és huevo de Pasqua, sinó quan arriba el patinet a lo de la caixa de que el Doc compra als Líbanos, que això trec el tema perquè sé que és un tema que t'encanta tu lo que És que em pareix, no sé, és que... Però per què? No sé. Era l'època. Clar. Aquí li compres tu material nuclear. No, està clar. Avui en dia, Està clar. quan te'n vas ahí al Carrefac i dius, dona'm Ponme 5 gramos. 5 gramos. Tu necessites 1,21 gigavatios per a poder... ¿Eso qué es, Doc? ¿Eso qué es? Un otro huevo de Pasqua, 1,21 gigavatios, que quan envien el gos al futur fent la prova en el supermercat, en el pàrquing, l'envia a la 1:20. I quan arriba, Copèrnico era el gos, sí. O Einstein. No, era Einstein, no? Einstein, sí. Copèrnico és en una altra de les parts. Copèrnico és en el 1955. I Einstein en el 85. Pues quan torna del futuro, que ha estat un minut en el futuro, Einstein, que ha estat un minut en el futuro, el gos, és la 1:21. O 1,121 gigavatios. Enteneu lo de los huevos de Pasqua i tot? El supermercat, el centre comercial Dos Pinos. El centre comercial Los Dos Pinos. Quan ell arriba al 1955, en el DeLorean arriba a un descampat, a una granja. En aquesta granja n'hi han 2 pinos plantats, que és del propietari del terreno que ven. terreno que ven. I se carrega un pino. Pues quan ell torna antes de arribar... És que esta pel·lícula és complicada. És que n'hi ha que... I això que no estem parlant de la segona part, que és més complicat. La línia de tiempo és... I quan ell arriba una altra vegada al centre comercial, es diu el centre comercial de Un Pino. Perquè s'ha carregat el... Entonces la pel·lícula, jo l'únic que vos dèiem des de... Però són detalls, ja és que quasi no rosen el easter egg, sinó forma part de la línia temporal. De si de repente eren 2 pins i se n'ha carregat uno, pues modifica la línia temporal real. Si tu analitzes la pel·lícula científicament és impossible. A veure, bueno. Perquè... 140 com a molt t'endús 6 punts i 300 euros. Científicament no.
Sí, perquè tots saben que el cotxe, a part de 1,21 gigavatios, Sí. necessita anar a 140 per a poder començar a eixir-li totes les llumenetes I el foc. i anar al futur. 50.000 històries podien contar, més de 50 curiositats, més de 40, ja que és el 40 aniversari. Podien contar moltes. Des d'això de cine, el que vos diguem és que vegueu la pel·lícula, que pugueu comentar en Instagram i Així en YouTube. en YouTube, així també, i en Spotify també es podrà, que comenteu la vostra experiència. Nosaltres sí volem que tinguem l'experiència. Un feedback. Un feedback. Después- ¿Un qué? Un feedback. Fils de cosir. Un Feedback. Això, un feedback. The Back of the Futuro. Que, per cert, podíem mirar com es titulaven, en Sud-amèrica es titula No. No anem a entrar, Volver al Futuro. no anem a entrar en ese... Regreso, perquè literalment, The Back of the Future, literalment, com seria traduït? The Back, de volver, Back to the Future. com seria? Volver al futuro. Regreso al futuro. Regreso o volver? Volver. Volver. Però això és un tema que ja vam parlar del tema de les traduccions. És a dir, en Espanya no es tradueix literalment. Ja, però jo... Es tradueix per com poden quedar o com poden tal. Sí que n'hi ha algunes que són terrorífiques. Per si és la primera vegada que escolteu el podcast, perquè això jo ho he dit en un altre podcast, és que jo us diré que per a mi, psicosis en Sud-amèrica, Sí? al principi es traduïa la madre és él. Toma spoiler. Ostres. I després, que això ja ho han parlat també així en Osos de Cine, la semilla del diablo, toma spoiler. La semilla del diablo. N'hi ha una que a mi em va llamar molt l'atenció, que va començar com a cine B, però després es va fer B. O sigui, la primera part era com a cine B, que en Espanya va arribar i es deia Monstruoso. Monstruoso. ¿Vale? Monstruoso és una obra en primera persona d'un monstruo que va a Nova York, que és La vida de J.J. Abrams. que està gravat Lo que pasa en càmera de vídeo. Lo que passa que J.J. Abrams no firma, ho fa la seva productora en el seu nom. Entonces, esa pel·lícula en Espanya no va calar molt, però en el món sí. I va passar ja a tindre diners. I va traure la segona part, que és Calle Cloverfield 10. Claro, perquè l'original es deia Cloverfield. Entonces, en Espanya ningú sabia que era la segona que era la part, segona part. però influïa en la primera part? O... Clar, i després està la tercera, que és Cloverfield Paradox. Clar, n'hi ha 3 parts. Però al posar en Espanya Monstruoso, ningú sap que existís eixa pel·lícula de la saga. Entonces, lo de canviar-ho hasta cert punt està bé, però a voltes no. N'hi ha que mantimbo. Per això, últimament, moltes pel·lícules, quan no tenen clar com titular-les, en anglès. Menos la pel·lícula de la última de Kubrick, que n'hi ha molt poca gent que sap com es titula la última pel·lícula. Com es titula, Joan? Esteu preparats? Redoble, per favor. Ice White Suit... Ice White Suit. Tu ho saps? No saps ni com es diu l'última de Kubrick? Busca-ho i veuràs. No. L'última de Kubrick, l'última que va fer, que el pobre xic es va morir però no va poder fer el muntatge de la pel·lícula, que en Tom Cruise i Nicole Kidman. Ah, sí. Yeah. Sí. Ice White Shot. Això, Ice White Sat, que tot el món... Ice White Sat, que tot el món quan anava al cine, perquè això és de veres, perquè ho he vist jo, dient, per favor, una entrada o 2 entrades per l'última de Kubrick. I ja està. I ja està. La última de Kubrick. La última de Kubrick. Oye, podríem fer algo de Kubrick, ara que estem parlant. Pues podríem fer, però... Un dels directors se mos acaba el temps. Pues mira, no em pareix mal. T'agarre que el... Què m'agarre? No m'agarre res. El testigo. El testigo. Però quan? En el futuro. En el futuro. Bueno, Joan, ¿algo més que dir? Què passa? No sé. ¿Y ese ruido de ahí? No sé, mira. ¿Qué ha pasado? ¿Vaig jo despedit? Sí, ves despedint. Vale. Pásate. No sé. Bueno, pues en Asos de Cine, Regreso al Futuro, que Joan no sé qué va. Está ahorita la pa. ¿Qué pasa? ¡Corre! ¡Mire! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Joan? ¡Què passa? No. ¡Dimoni! Però no ho sé! Vaig a pagar. Bueno, despedit jo. Res, moltes gràcies per escoltar o veure el podcast i ja!
Vaig, segur, espera. Vale, ara dic un moment. Sí, a sols... Ai, ai.